El primer any del nou model de gestió de Barcelona Activa, amb més aportació econòmica de l'Ajuntament i sense dependència d'altres administracions, ha estat un any de rècords, amb prop de 45.000 persones ateses en els diversos programes d'ocupació, emprenedoria i incubació. 15.000 d'aquests usuaris s'han adreçat a l'agència per trobar feina o reorientar la seva carrera, dels quals gairebé la meitat han aconseguit un contracte en els següents 6 mesos. És un molt bon rati per a una agència municipal que es dedica a l'ocupació i això ho hem pogut fer-ho perquè hem pogut fer programes a mida dissenyats per nosaltres, no programes que ens venien dissenyats per una altra administració i que sí o sí havíem de tirar endavant. A banda, Barcelona Activa també ha posat en marxa programes específics per a joves d'entre 16 i 25 anys i ha triplicat els programes d'inserció per a col·lectius vulnerables. En l'àmbit de l'emprenedoria, un 10% més d'usuaris que el 2012 han passat pel centre de recursos amb l'objectiu d'obrir una empresa. 4 de cada 10 ja tenien feina, però han detectat una oportunitat de negoci a la ciutat. Podem dir que Barcelona és més emprenedora que mai durant el 2013, hem batut rècords històrics d'atenció a l'emprenedoria, hem atès prop de 15.000 persones i s'han assessorat 2.653 projectes empresarials, dels quals el 70% s'han convertit en empresa. En total, 1.800 empreses de nova creació que han generat 3.400 llocs de treball, sobretot en els sectors del comerç, l'oci i el turisme. Els tres espais d'incubació i creixement d'empreses TIC també han treballat a ple rendiment amb 147 projectes i una facturació conjunta de 40 milions d'euros. Un sector, el de la tecnologia, que seguirà creixent el 2014 amb projectes nous com la primera incubadora a l'Estat de l'Agència Europea de l'Espai i dos vivers més per a start-ups de tecnologia mòbil i corporativa. Barcelona Activa confia que l'obertura de la nova oficina integral d'atenció a l'empresa o la capitalitat europea de la innovació serveixin per a seguir millorant aquestes xifres l'any vinent.